quanta matusseria, quanta ignorància ribatejada de mala fe va caldre per destruir la feina pacient de dies i dies, la feina pacient i respectuosa que busca els estrats més profunds de la cultura d'un poble. Al front d'aquesta batalla per la conquesta de les hores i els dies, enllà del temps, hi havia un home, en Joaquim Font i Cussó. I si jo encara estigués en aquest món, ara en tindria 100. Van ser uns anys emocionants, de grans descobertes. Comença amb una cita de l'Amin Maalouf que diu així, és curtet, és breu. La identitat de cada persona és complexa, única, irreemplaçable, impossible de confondre's amb cap altra. Des del moment en què veiem en nosaltres mateixos, en els nostres orígens i en la nostra trajectòria, diverses aportacions, diversos mestissatges, diverses influències subtils i contradictòries, s'estableix una relació diferent amb els altres i també amb els de la nostra pròpia tribu. En la nostra mirada, la que moltes vegades tanca els altres en les seves pertinences més limitades, i és també la nostra mirada la que pot alliberar-nos. Si podia reunir en el llibre, en l'edició futura del llibre, un valencià, una mallorquina i un català. I ho he aconseguit. La portada serà de Maria Almar Bonet, el pròleg de Quim Copí de la Serra i el llibre Modest és meu. Gràcies a tots. Deixeu-me que aprofiti la vinentesa per sumar-me a la celebració dels 125 anys de la primera edició del poema Canigó, de Jacint Verdaguer, un llibre que ha esdevingut símbol de la nostra cultura i forma part de l'imaginari col·lectiu de tots els catalans del nord i del sud de la serralada pirinenca. L'any 1986, els llavors portadors de la flama del Canigó a Badalona, els extints Consells Populars de Cultura Catalana, van editar una carpeta per commemorar el centenari d'aquesta obra. Per festejar-la, avui, us llegiré l'estrofa final del poema. Diu així: lo que un segle vestí, l'altre ho aterra. Me resta sempre el monument de Déu. I la tempesta, el torn, l'odi i la guerra, el Canigó no el tiraran a terra, no es brancaran l'altiu Pirineu. Verdaguer Dixit. I també tracta sobre una mica l'estupor que em crea la contradicció d'aquesta realitat amb el que em van inculcar els meus pares des que era ben petit, quan em deien que amb un cotxe robat no podria arribar mai gaire lluny, no? I et vas fent gran i te n'adones que malauradament sí que s'hi pot arribar lluny amb un cotxe robat. No? Llavors, bueno, jo us vull comentar, la nit literària, bueno, és un dels primers actes importants de la ciutat que tinc l'honor d'encapçalar com regidora de Cultura i Ciutadania. Tinc que donar les gràcies, bueno, per suposat, a tots els premiats, els que s'han presentat els premis, perdó, felicitar els premiats, agrair de tot cor a tots els col·laboradors, persones i entitats que han col·laborat, que sense ells no seria possible aquest acte, i bueno, remarcar la presència i la tasca valuosa que fan el jurat, els membres de jurat, bueno, per arribar a aquest concurs on té que arribar, no?, a bon terme. I bueno, per últim, agrair-vos que, bueno, i que estic a la vostra disposició per qualsevol projecte o proposta que tingueu. I bueno, gràcies i molt bona nit.